Doncs em dic Gigi Prat i real, en plan, sempre buscava un nom artístic i em costava molt trobar un nom. Fins que un dia em vaig posar com superfriqui a mirar la numerologia de les lletres i vaig estar com quasi tot un dia a internet buscant a fondo i res, vaig agafar en plan el meu nom, el meu cognom, quan els nostres cognoms. I a partir d'allà, doncs, mirant quin significat em donaven les lletres juntes. Ta és de Prat, al revés. Chi és de Gigi. I Mo, de Mo. El significat de les lletres juntes és més o menys com el que sento jo i el que vull expressar amb la meva música. És com una música que et fa sentir, que dones pau, tens que dona emoció, molta seguretat i com que et dona com un espai per poder estar còmode i poder disfrutar d'això, que és el que jo faig, no? Disfrutar tocant la música. Recordo fred als peus i l'aigua fins al coll. Alço cap per un moment, bec tots els meus pensaments. Em diuen que no em fan cap bé, però jo ja sé que ells no em fan res. Jo estava a Menorca vivint i per sort a l'hora d'estar allà l'han tornat a donar un plus d'energia que fa que tu estiguis molt més creatiu. I res, doncs vaig començar a fer moltes cançons i eren, o sigui, inconscients. O sigui, el dia que em venia de gust, que em sentia creativa, agafar la guitarra i em sortien de dins. I era rari d'escriure, que no se m'oblidi. I llavors ja tenia com la idea d'agafar i treure l'àlbum. I tenia més d'una cançó ja tancada, saps? La tenia ja feta. Llavors, just en aquell moment vaig començar, no sé, em sentia molt segura amb una cançó, vaig dir, vale, va, doncs vaig gravar aquesta cançó. I res, cada dia a casa, posant-me a gravar, l'ordinador, pam, la vaig gravar a casa, retenia la guitarra, la targeta de so, l'ordinador i les quatre coses que tenia vaig dir, va. És molt més complicat perquè tens molta feina i realment, si només estàs tu a l'hora de gravar l'àlbum, és com, va, necessito una altra persona, necessito un altre criteri, per mi ha de ser un criteri que sàpiga que és algú que sap música. Quan torno allà a Menorca tinc la idea de començar a tocar a localitos i tal, per començar a fer més com confiança a l'hora de tocar les cançons, saps? Estar més segura a l'hora de dir, vale, estic tocant, però estic ajudant molt a l'hora, saps? L'únic que fas és agafar i fluir i deixar tot el que tu sents d'aquesta cançó i fer fuà, saps? De fet, amb el fred doncs, bueno, havien dit de tocar amb acústic i, o sigui, són dos escenaris, l'acústic i l'escenari gran. I no sé, depèn de com funcioni tot a l'hora de treure l'àlbum i tot, doncs segurament anirem passant a l'escenari gran i llavors a partir d'allà no puc fer-ho amb acústic. O sigui, no vull fer-ho amb acústic, saps? Vull crear algú molt més heavy i a partir d'allà pots formar banda. Formar banda que serà un coreogràfic bastant dur i una mica sacrificat perquè és com que has de donar tot el que tu has creat com a petites parts a altres persones perquè puguin agafar-ho i sentir-ho igual i donar-ho igual, saps? Música.